pana elèctrica a la zona de Cala Major de Palma, una avaria a la xarxa de la companyia Endesa ha deixat sense corrent elèctric un total de 648 clients. La pana s'ha produït a les 7:23 minuts del dematí i els tècnics han aconseguit restablir el servei abans de les 9. En aquest moment s'investiguen les causes de l'avaria, però alguns veïnats apunten a un presumpte transformador cremat a un hotel de la zona. De fet, bombers de Palma i policia local han actuat a l'establiment fins a les 9 del dematí. 7:30 de la mañana se ha cortado la luz y ya está, y no funcionaba ni los semáforos, no sabían el problema, pero bueno, ya está solucionado. Ahora he visto dos o tres electricistas que han salido de ahí del hotel y han ido al otro hotel, no sé si el problema lo tienen ellos, seguramente.